Temps, la primera estrena del Festival de Música, que va començar divendres passat 27 de març, ens va proposar una obra desenvolupada a partir de la música d'un piano i un violoncel, amb l'ajuda d'una soprano i una ballarina que es movia al compàs de la música. Un trapezi i unes teles van ser les protagonistes de totes les mirades dels espectadors, que van omplir el centre cultural amb una gran expectació. Amb aquesta fusió de música i dansa, la companyia Cercle de Sons ens va voler apartar del ritme vertiginós de les nostres vides i poder aturar el temps per una estona. Ja teníem moltes ganes de muntar un repertori de cançó bressol, que vol dir doncs, tempos d'aquests així doncs, tranquils, de gronxar, i vam pensar que segur el volíem acompanyar de moviment. La companyia Cercle de Sons va aconseguir una gran fusió de diferents llenguatges artístics, on la dansa aèria coreografiava la música de bressol.